Gerard, no t'acostis tant que es veuran els defectes des de lluny. Eles events han meus desig complir. En camins adoptosos per l'anar. Mestral ponent contra d'ells aquest germà. Xaló llevant, los deuen subvenir a llurs amics l'obrer a lo mitjorn. Trenta mil parets al ventre muntarà. Que sol bufar Lucia parecia. Esperançat, vostè deia? Compressió. Compassiu Compressió. o comprensió. Comprendre. De saber-se comprendre. Per mi, el que ho marca sobretot l'idea de món que jo tinc és la generositat, perquè sense generositat no pot funcionar. Els líders de la marca són molt i molt bons, però molt més que el Cardó. Molt més que el Cardó, que el Cardó. Ara ja... Quin? El Pujol. És que no sé dir com nom. No, és que no són nous. D'aquí 9 mesos irem a bateig. Has sentit això, Mireia? 9 mesos, no, posi l'11. Està bastant Doncs soler. ens farem companyia mútua, eh? Us sembla bé? No, Tot arribarà. Per això hi havia aquell pic entre famílies. És com Va, que, vinga, en sí. Conrad, carai. un matí de Sant Mateu. De Sant Mateu. Sant Mateu, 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 Sant Mateu. Sant Mateu. Sant Mateu. Sant Mateu. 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 De Sant Mateu, de Sant Mateu, de Sant Mateu, de Sant Mateu. Sant Mateu, oh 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 Sant Mateu. Ja està.